La Maite Duarte. Com voleu? Preferiu de peu o asseguda? Sí? No hi ha cap problema. Aviam, primer de tot, moltes gràcies per ser-hi tots aquí. I la pregunta que ens fem avui és: què és l'humà? Bé, la filosofia sembla que ho ha estudiat des de 3 punts de vista diferents. La relació entre ment, ànima i cos, la forma d'actuar segons la raó o segons els sentiments i, finalment, l'anàlisi de l'ésser humà com a ésser personal. Jo vull fer la meva reflexió des de la perspectiva que ens ressalta l'arqueòleg i antropòleg Eudald Carbonell, de que la humanització és diferent de la hominització i que aquesta ve marcada per la consciència conjunta. I com ell, vull presentar-me dient: em sento humana, encara que no ho soc. Donat que tan sols soc un espècimen d'Homo sapiens. I comparteixo la creença o la idea de que la transformació del coneixement en pensament és la base de la nostra espècie. Seguint aquesta hipòtesi de que avancem gràcies a la socialització de les descobertes, en una resocialització constant, com ens diu el del Carbonell, el problema és que actualment no tenim temps de socialitzar les descobertes científico-tècniques. L'individu hiperconnectat, i aquí entrarem en la societat de la ignorància, d'avui en dia comporta paradoxalment trobar-se immers en una societat de desconeixement. Quan més accés tenim al coneixement, més ignorants i analfabets ens trobem. El coneixement s'ha de posar a funcionar en pensament. Ara vivim sobre reflexions de savis de fa 2000 anys, els pensadors grecs. Són idees que hem anat reciclant, però ara ja estan tan incorporades a la nostra societat que no donen més de si. La intel·ligència operativa és el que ens diferencia dels altres animals, ja que usem eines per tot. El seu discurs, com a antropòleg, el que ens ve a dir és que el que ara ens cal és transformar-la, aquesta intel·ligència, en consciència operativa. Ara ens cal fer enginyeria inversa amb el nostre cervell per descobrir com ens ha fet a nosaltres l'evolució natural. El nostre cervell és una síntesi dels cervells que ja no hi són. La ciència no pot explicar-ho tot, però contribueix bastant a donar explicacions. L'Eudald Carbonell, quan se li pregunta sobre el futur de l'espècie, sempre ens diu que es pot treballar amb 3 hipòtesis respecte a l'evolució humana. Una, que indica que no cal fer res, que continuarem endavant com hem anat fent fins ara. La segona, que afirma que l'espècie es col·lapsarà i es rebrotarà d'alguna altra manera. I 3, que en sentència ens extingirem. No són pas viables. Ell es posiciona clarament amb la segona, i jo també, alineat amb la defensa que podem treballar perquè el col·lapse sigui menor. El col·lapse és evident. Creiem que ens trobem davant del que és la substitució de l'ordre natural per l'organització humana, però que ho pagarem molt car. Tanmateix ens declarem com a defensors de la tècnica. Per què? Perquè la tecnologia és la que ens va fer humans en un principi. Perquè si no, no existiria el pensament. S'assoleix a través del que és assolir la tècnica, d'agafar 2 pedres per assolir quelcom que volem més enllà. De nou, val reforçar la idea que tenim que els conflictes socials, per falta de tecnologia de socialització realment, tenim ara mateix en aquest moment una societat amb una multiplicitat de plànols completa. Tenim societats àgrafes completament a societats futuristes del segle XXIII, tots en el mateix moment, en el mateix espai, amb el mateix dret o oportunitat d'accés al coneixement que després podem convertir en un pensament propi. Intentant que no sigui únic. D'aquesta manera, les noves formes de percebre la informació estan operant canvis en els nostres cervells. Aquí farem una mica de canvi i us parlaré de David Eagleman, que és un neuròleg que explica el subconscient destacant que es comporta com un altre cervell, que genera accions diferents, que quan explorem el comportament,
Creiem que som generats per les nostres ments conscients, però que moltes vegades són impulsats per sistemes diferents del nostre cervell. El subconscient, per tant, és un sistema rival. Si considerem la ment conscient, que representa només una fracció de la funció del cervell, què fa la resta? Això ens ho hem preguntat molts. El nostre comportament de pensaments i experiències estan inseparablement units a la nostra vasta i humida química elèctrica i xarxa anomenada el sistema nerviós. La maquinària és totalment aliena a nosaltres i no obstant això, d'alguna manera som nosaltres. És una de les reflexions que es fan. Fins i tot sabem que el cor té cèl·lules neuronals que poden arribar a fer d'efecte mirall. Que no és veritat ben bé allò que es tenia per segur fins ara de que no es regenerava el que eren les cèl·lules neuronals. Avui en dia se sap que d'alguna manera sí que s'adapten. Per tant, què vol dir ser humà? La biologia té una resposta simple. Si l'ADN és correcte, és coherent amb el de l'Homo sapiens, som éssers humans. Però tots sabem que la humanitat és molt més complexa i matisada que això. Altres escoles de la ciència podrien classificar els éssers humans pel seu comportament sociològic o psicològic. Però una vegada que sabem que en realitat què és en realitat l'ésser humà? És quelcom més que la suma dels nostres pensaments i accions. També podem buscar l'ésser humà com una escala mòbil. Si el constituïm des del principi, de baix a dalt, en algun punt hem de creuar el llindar cap a la humanitat. Anem evolucionant i sabem per què anem assolint l'estatus d'humanitat. També el podem mirar des de dalt a baix. Conforme anem perdent qualitats, anem fent-se més inhumans. De la mateixa manera que a poc d'eliminar les parts d'un ésser humà, creuem el llindar cap a la inhumanitat. Un cop més, sempre ens trobem amb el mateix problema. Com codificar, classificar i ratificar el que realment ens fa humans? L'empatia ens fa humans? L'eliminació del desig de procrear ens fa inhumans? Si físicament alterem el nostre cervell a comportar-se d'una manera diferent, no estàndard, segueixo sent humana? Si tinc tots els meus membres retirats i el meu cap empalmat amb un robot, segueixo sent humana? El transhumanisme és un moviment cultural i intel·lectual que creu que pot i deu millorar la condició humana a través de l'ús de tecnologies avançades. Un dels conceptes centrals del pensament transhumanista és la prolongació de la vida, mitjançant la enginyeria genètica, la nanotecnologia o la clonació. Per tant, reflexionem, si l'evolució humana no es domina, pot arribar a ser molt perillosa. Ens basem en la complexitat. La intel·ligència operativa i social ens permet viure en un context en el qual som els que augmentem la complexitat. D'aquesta manera desafiem l'entropia del sistema. Si això ho traslladem a la situació social, econòmica i política d'un país, ens adonem que ha estat jerarquia mal entesa i mal gestionada, la que ha trencat aquestes lleis igualitàries de la cooperació animal. Què cal fer? Doncs la intel·ligència és un mecanisme adaptatiu, que com totes les adquisicions humanes ens porta a territori desconegut. Només desenvolupant la forma exponencial la nostra consciència d'espècie, podem ser capaços d'integrar mecanismes biològics en mecanismes socials i culturals. Hem de prendre consciència. L'Homo sapiens, després de 200.000 anys d'evolució, està adquirint la consciència específica que li permetrà entendre la seva singularitat. La ciència, basada en el coneixement i la socialització fonamentada en el pensament, són les polaritats objectives de la nostra organització com a humans. Ara, al segle XXI, ja podem dir que el substrat evolutiu dels organismes vius s'ha basat en adaptacions i adquisicions. Probablement el més important de tots aquests pressupostos ha estat entendre la diversitat com una adquisició adaptativa. Segurament sense diversitat no existiria la singularitat humana. Per tant, el que ens cal és diversificar. L'articulació social de l'espècie parteix d'aquests plantejaments que han permès la permanència com a gènere en el planeta, gràcies a la capacitat de solucionar problemes que altres espècies no han tingut. És cert, la majoria de vegades creat per nosaltres mateixos. Diversificar-se és una bona estratègia, perquè davant de moltes possibilitats de fracàs sempre n'hi ha alguna d'èxit.
Els humans, substituint la diversitat biològica per la cultura, han tingut un èxit evolutiu extraordinari. I és per això que som humans. I ara em permetreu una llicència per ser una mica més humana. I us parlaré de la flor del lotus, que és un dels més antics i profuns símbols del nostre planeta. Creix en el fang i s'alça sobre la superfície per florir amb una subtil bellesa. A la nit la flor es tanca i s'enfonsa sota l'aigua. Quan l'albada s'alça, torna a obrir-se. Simbolitza la puresa del cor i de la ment. Representa longevitat, salut, honor i bona fortuna. La flor del lotus és un dels símbols més importants de la filosofia oriental, des d'Egipte i Grècia fins a la Índia i la Xina. I us preguntareu, per què us enraono d'aquesta flor? Perquè creix enmig d'un context hostil, lentament, però sempre cercant la llum, símbol del despertar espiritual i de la vida, de la il·luminació, sinònim de fertilitat, riquesa, puresa i saviesa, de creació i de renéixer, i símbol del triomf després d'una ardua lluita amb la vida. I tot això em fa pensar en la nostra preuada Marta d'Oltra. No és mestre qui ensenya, és mestre de qui s'aprèn. Marta, gràcies. Gràcies per tot el que ens has donat i gràcies per tot el que encara ens has de donar. Adéu. Abans de començar el debat, preparis, però li farem una entrega d'un ram a la Marta d'Oltra, que era secretària fins ahir de Liceu Margall i que ara passa a col·laborar a un altre nivell.